Què, comencem? Sí, si et sembla, tu manes, sí. 130 minutets, després discutim una miqueta. Va bé? Molt bé. Doncs, si vols, et presento una mica i llavors ja enganxes tu a començar. Doncs, bueno, és el Josep Subirana, regidor de... No, regidor no, perdó. Ara sí, a l'oposició, però sí. Regidor de l'oposició de Fem Avià, a la llista d'Esquerra Republicana per Avià, un poble del Berguedà. És expert en ecologisme i medi ambient. Ja vau poder llegir la descripció, avui ha guanyat bastants premis i bastantes coses. Llavors, en sap del tema. Es va malinterpretar quan vam passar el títol, això sí que m'agradaria deixar-ho clar, que per res del món es vol infravalorar la cultura, que el títol semblava que donava a entendre una mica això i que per res del món és el que és, i suposo que ara amb la superpresentació que ens ha preparat ho veureu que sí que hi havia la mala interpretació, però que no anaven per aquí les coses. Així que, Josep, quan vulguis, som-hi. Hola, he vist que hi ha un infiltrat aquí a la GERC, hi ha un senyor que té 110 anys, es diu Jaume. Jaume, com estàs? És de Borredà, nostre regidor de Borredà. Escolta'm una cosa, a veure, comencem la presentació. Bé, doncs això, com dèiem, m'han presentat, jo de professió soc veterinari i he fet altres coses i, mira, vaig entrar al món de l'ecologisme per interès i va anar bé. Les coses aviat vam entrar pels pèls. Érem l'equip que va guanyar, que era un grup d'INDEP convergents, van treure 5 regidors, a 6 és la majoria, no van poder, llavors van pactar amb nosaltres. I ara depèn què puc dir o no puc dir, perquè esclar, si ho pengeu a les xarxes tampoc puc dir gaires bestieses. Bueno, deixem-ho aquí. I, total, que vam estar 4 anys i va anar molt bé. De fet, vam guanyar el primer premi català, el primer premi espanyol, 2 primers premis europeus, finalistes mundials, amb el projecte que vam fer que es deia Avià per un bon clima, que això us explicaré el proper dia. Avui serà, no sé fins on arribarem, farem una mitja horeta per no cansar la gent. Avui serà la introducció. Avui, la xerrada d'avui és un tema original i el proper dia us presentaré com està estructurat, o potser començarem avui, depèn del temps, com està estructurat el projecte d'Avià per un bon clima, que és un projecte totalment replicable als altres ajuntaments. Llavors, la pregunta que al final vull que surti és per què això no passa a altres llocs, d'acord? I potser la resposta serà no passa perquè no hi sou, perquè hi hauríeu de ser. Si teniu interès de fer aquestes coses, és molt important que la gent que tingui interès s'involucri activament. Intenteu ser regidors. Com els vaig dir a Madrid, dic, mira, quan em van donar el premi, dic, mira, tienes que meteros en política para cambiar las cosas. Digo, no importa dónde, dic, aunque sea con Vox, después de matar a moros y catalanes, pues plantáis árboles. Bueno, els vaig dir això abans, van riure una mica, però no gaire. I ara us explicaré una mica, si puc compartir pantalla, com comença aquesta xerrada. Bé, veieu la pantalla neta, la diapositiva? Sí? No hi ha cap... Es veu tot bé, no? Val. Llavors, give them bread and circuses and they will never revolt. Això ho va dir un... Qui diríeu que era això? Un polític? Potser? Doncs no, era un poeta, era un sàtir que va néixer més o menys l'any 50 després de Crist. I aquest sàtir, després de dir això i altres coses, va ser expulsat segurament a Egipte o a la Turquia actual perquè incomodava el poder romà. I va dir una gran veritat que jo crec que avui en dia encara dura. Pa i circ. El circ d'avui en dia ha evolucionat, és l'entreteniment, és la festa major, però sobretot és el futbol. I els amants de la cultura no us esperareu perquè ja veureu a què em refereixo quan dic entreteniment.
I ara he de passar la diapo. Vale. On som? Doncs sabeu què és això? Sabeu què és això? Això, benvinguda, Abel León, benvingut. Bueno, això és un futbolista que li fan un PCR per determinar si té Covid, perquè a la Lliga els sanitaris encara no porten PCRs, o molt pocs, les treballadores socials van en comptagotes, les residències, els PCRs són escassos, però amb els jugadors de futbol em sembla que ja els han fet a tots. Per què? Perquè és el circ dels nostres dies que ha de continuar. Veieu la pantalla ara, el PowerPoint? Sí? Vale. Doncs com que the must go on, què fan ara? Doncs fan testos als futbolistes quan encara els PCRs són escassos a sanitaris, assistents socials, treballadors socials, treballadors de residències, però el futbol ha de continuar i així anem, no? Molt important, doncs, tenir clars que entreteniment no és cultura, d'acord? Aquí a vegades es pot fer el símil. Tota la cultura entretén? Potser sí, però tot l'entreteniment és cultura? Segur que no. I que hem de diferenciar molt el que fem els pobles, en el cas que ens ocupa, què fem? Entretenim la gent amb el futbol i el handball i el que no sigui, que està molt bé, el zumba, això no és cultura. La festa major, de cada festa major, què és cultura i què no ho és? És cultura quan el subjecte és passiu. És cultura si no provoca cap reflexió interna sobre el que ho rep ni participa. És cultura si no es crea res. La definició de cultura és molt complexa i és molt àmplia, inclou art, inclou la tècnica, inclou tota l'heritatge cultural, evidentment, però hem de tenir molt clar, de fer aquesta reflexió. Ens entretenim, mirem Telecinco i les Mamachichos, o no sé qui sortia fa 50 anys, o estem fent cultura, consumint i produint cultura. Després d'aquesta reflexió, m'agradaria sentir la vostra opinió sobre cultura i entreteniment. Què us sembla que fem a les festes majors? Cultura o entreteniment? O quan donem pa amb tomaca i xocolatades? Podeu parlar, Sí, Josep, primer hauries de tornar a activar la càmera perquè no et veiem. I segon, si et sembla, per fer-ho una mica més... Bé, tu decideixes, però per fer-ho una mica més lleuger, poder fer tot el PowerPoint sencer i llavors ens plantegem els dubtes i obrim el debat, perquè poder, si no, llavors s'allargarà molt. Tu decideixes, com et vagi bé. Us sembla bé? Acabem i llavors xerrem? Us va bé? Sí, endavant. Doncs vinga, deixa'm mirar que no hi hagi ningú que s'esperi. Sembla que no. Bueno, molt bé. Després d'aquesta reflexió, considerem en quin... Veieu el PowerPoint ara, no? Oi? En quin context ens trobem? Doncs bé, hi ha hagut fins ara 5 extincions massives des que hi comença a haver vida a la Terra. L'última, la més famosa, ja la sabem tots, que va ser la dels dinosaures, que va passar ara fa uns 60 milions d'anys, pan més, pan menys. Però abans d'aquesta n'hi ha hagut moltes. I totes aquestes extincions han estat vinculades a escalfaments globals del planeta i a canvis radicals en l'habitabilitat, en la composició de l'atmosfera i en les temperatures. La dels dinosaures només és una que va provocar un meteorit, però que no va ser el meteorit que va matar els dinosaures, diguéssim, sinó que va ser els efectes climàtics que va provocar el meteorit. En recordem-nos-en. A part del greu context d'extinció que tenim a sobre, hi ha un problema molt greu de desforestació. Hi ha un d'aquells de white elephant in the room, l'elefant blanc a l'habitació. Un dels grans problemes és que els boscos es tallen per fer pastures o camps de conreu, però aquests camps de conreu no són pels humans, són camps de conreu que se sembren per alimentar animals que ens menjarem nosaltres.
el rendiment, l'eficiència energètica i proteica d'un animal està entre un 2 i un 20% en proteïna i energia segons el sistema d'explotació i el tipus d'animal. Això vol dir que per cada 10 unitats proteiques o energètiques que dones a un animal, te'n torna una, te'n torna dos, te'n torna mitja, te'n torna 0,1 i es van talant arbres, alliberen CO2, deixen de segrestar CO2. Accentua el problema. Paral·lelament, hi ha l'acidificació dels oceans. Els oceans cada cop són més àcids, absorbeixen una gran part del CO2 que va a l'atmosfera, es tornen més àcids. Què passa? No és que només es tornin àcids, sinó que tots els organismes biocalcificants, les petxines, els musclos, però a escala més petita, els foraminífers, tot el fitoplàncton que té un embolcall calcari, no ho pot fer. I tots aquests éssers, com els coralls, són la base de la cadena tròfica. Llavors, aquí, amb un canvi molt lleu de pH del mar, pot haver-hi una cascada d'esdeveniments increïbles, fins que tindrem el que es diu un desert blau, mars buits de vida. I això ja ha passat com a mínim 3 vegades al llarg de l'evolució i de les grans extincions que us parlava abans, doncs s'han degut acidificacions marines, que la gran part de massa i biodiversitat que existeix al planeta Terra és al mar. L'escalfament global, que no és que faci més caloret i ja està. L'escalfament global vol dir canvi en el règim de pluges, vol dir que allà on fa molta calor farà molta més, vol dir que allà no es pot conrear, o just es pot conrear, es podrà conrear menys. Vol dir vectors, mosquits, que es diuen vectors en termes mèdics, que transmeten malalties. Ara tenim aquest famós coronavirus. Totes aquestes zoonosis, malalties d'animals que afecten els humans, estan vinculades a la desforestació i a envair espais on hi ha animals que tenen virus. I penseu que l'escalfament provocarà que moltes més d'aquestes malalties i molts més d'aquests vectors arribin cap aquí. Tornarem a tenir malària. Catalunya fa 200 anys tenia malària, fa 100 anys tenia malària. En tornarem a tenir, segurament. Hi ha dengue, hi ha zika virus, hi ha yellow fever, hi ha moltes malalties que vindran. I, evidentment, els contaminants. Microplàstics, dioxines, metalls pesats. No és només, el context ambiental no és només que faci més calor. Tot l'espectre de problemàtica ambiental que tenim a sobre és increïble. Increïble. Mentrestant, donem xocolata i coca per les festes majors, que és entreteniment, però no és cultura. I no dic que no es faci cultura. Moltes vegades les festes majors, les festes dels pobles es fa cultura, però a vegades no. A vegades, per exemple, es lloga el Foraster, de TV3, que val 9.000 euros. I el lloga un poble que té 1.000 habitants o té 2.000 habitants. Els 9.000 euros per un poble de 2.000 habitants són molts diners. I el Foraster, per molt que la gent li faci riure, és entreteniment, no és cultura. Llavors, si no esteu d'acord, m'ho discutiu i em dieu que és alta cultura, el Foraster de TV3. Què més? A veure si em passa la diapositiva. Bueno, tothom, menys el Donald Trump, es creu aquesta gràfica. Puja el CO2. Aquí veieu que l'any 64, per exemple, estàvem a 300 parts per milió de CO2 i ara ja fa 3 anys o 4 vam passar de les 400 parts per milió. I paral·lelament puja la temperatura. I paral·lelament els mars s'acidifiquen. Podeu consultar en directe el CO2 d'avui a la web de la NASA, per exemple. Això és de fa ja del 2016, 404, ara em sembla que ja passem a 410, 415. Què passarà? Doncs passarà el següent. Si fem les coses molt ben fetes, Manresa serà com Sevilla o com Còrdova, amb temperatures. I si fem les coses molt mal fetes, doncs Manresa serà com el Caire, tranquil·lament. O sigui, la temperatura pujarà sí o sí,
però pujarà o 2 graus, si ho fem molt ben fet, o en pujarà 6. A no ser que aquestes prediccions es descontrolin i que, per exemple, com sembla que pot passar, o ja està passant, el permafrost de Sibèria, que és tota la primera capa superficial de terra que conté molta matèria orgànica, es desglaci i alliberi un pilot de metà. El metà té un efecte hivernacle molt important. Què passarà? Que se'ns pot canviar tot el model i ens pot alterar tot aquest sistema. Els mars poden reduir la seva capacitat d'absorbir CO2 perquè poden quedar deserts i si no hi ha vida no absorbeixen CO2 perquè el fan servir per biocalcificar i podem entrar en una dinàmica, en un cercle viciós de conseqüències impredibles. I us prometo que no hi haurà cap festa major, llavors, si això arriba. Pressupostos. Hem de parlar de coses tangibles. Aviam, un poble de 2.000 habitants, més o menys, pan més, pan menys, depèn de diferents factors, té un pressupost de 2 milions d'euros, d'acord? La majoria d'aquests diners ja tenen una partida assignada, són per pagar sous, per pagar factures de la llum, etc. Queda, per dir alguna cosa, 300, 400, 500.000 euros, depèn de com ho compteu, perquè, per exemple, a la província de Barcelona, la mesa de concertació de la Diputació dona molts diners a cada poble, un poble petit com Avià li dona 300.000 euros cada 4 anys, però més o menys compteu que queda això, 200, 300, 400.000 euros cada any per fer el que vulgueu, per millorar el vostre poble, per millorar la vida de la vostra gent i, si podeu, dels animalons que hi viuen. Quants van a festes o entreteniment d'aquests? Quants serveixen per pagar el camp de gespa artificial, el camp artificial o el poliesportiu aquell faraònic que val 2 milions d'euros? Quants serveixen per pagar aquell grup de música tan xulo que ve a fer patxum, patxum, patxum i els iaios s'ho passen tan bé? I per fer sortir els geganters i els diables, que això està tot molt bé i la gent s'ho passa molt bé i la vida són 4 dies i ens hem de riure. Són 4 dies, però si anem al tanto seran menys de 4 dies. I quants? Bé, la resposta és esfereïdora. Vull dir, si mireu quants diners es dediquen a entreteniment, en sentit ampli de la paraula, i quants es dediquen a estalvi i sostenibilitat, quedareu esgarrifats. I direu, com pot ser? Hi ha una problemàtica ambiental absoluta, tothom està parlant, tothom ho sap. Com és que es dediqui més o menys un 1%, un 2%, un 5%, si sou optimistes, un 10 o un 20% en els millors pobles, o en els millors casos, a promoure la sostenibilitat i es dediqui el 80, el 90, el 98% a l'entreteniment. Part d'aquest entreteniment serà esport, part serà cultura i part serà faràndula de la millor Telecinco del Berlusconi. I les reflexions són, molt bé, ens agrada passar-nos-ho bé, ens agrada entretenir-nos, hi ha molts mitjans, però hi haurà cultura viva en majúscules enmig d'una crisi ambiental? Hi haurà camps de futbol de gespa artificial enmig d'una crisi ambiental quan tinguem aquí masses de gent immigrant que està fugint dels seus països per no morir-se, quan faci 2, 3, 6 graus més de temperatura mitjana, tinguem un pilot de malalties, quan l'atur sigui d'un 50% o més i ningú pagui impostos, tindrem festes majors? Tindrem cultura o entreteniment? Us heu plantejat mai com és l'entreteniment d'una societat en crisi? El Sudan del Sud, per exemple, quan tenien la guerra, els dinques contra els seus veïns del Sudan del Nord, us penseu que tenien alguna cultura, alguna activitat lúdica, a part de la que practicaven cada dia com a part de la seva vida? És que diuen self-explanatory in English, no? Que ja s'explica per ell mateix, que evidentment no hi haurà res. Però, mentrestant, i pel gaudi de la gent, què fem? Doncs fem això. És que m'agrada molt aquest vídeo. A més, reflecteix molt bé el que estem parlant ara.
is a whistle. This'll help me put out all the bad. Veieu el vídeo? Always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. Només dura 3 minuts, però si podeu seguir les lletres. There's something you forgot, and that's to laugh and smile and dance and sing. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just purse your lips and whistle, that's the thing. And always look on the bright side of life. Come on. Always look on the bright side of life. For life is quite absurd, and death's the final word. You must always face the curtain with a bow. Forget about your scene, give the audience a grin. Enjoy it, you love yourself. So always look on the bright side of death. Just before you draw your terminal breath. Life's a piece of shit when you look at it. Life's a laugh and death's a joke, it's true. You'll see it's all a show, keep on laughing as you go. Just remember that the last laugh is on you. And always look on the bright side of life. Always look on the right side of life. Always look on the right side of life. Bueno, us ha agradat? Us ha agradat això o us ha avorrit? Bueno, que hi ha molts... No sé com anar darrere. Hi ha molts paral·lelismes amb tot el que estem fent aquí. Llavors, realment estem en una situació terminal, perquè és terminal, i sobretot per vosaltres, que sou joves, menys el Jaume i jo, que tenim una pota a l'altre barri. Però pels que sou joves, és que vosaltres pringareu. Pringareu sí o sí, vosaltres i els nostres fills. Perquè les coses són molt més serioses del que veiem. Però quin problema tenim? Per què? O sigui, sabem que realment estem enmig d'una crisi brutal que pot canviar. O sigui, aquí hem tingut una merda de virus, un virus ridícul que té una mortalitat d'un 2 o un 3%, només mata els iaios, no toca els nens, per exemple. S'ha acabat tot. S'enfonsa el PIB un 10%, s'acaba el món, tothom acollonit, tothom deprimit, ens tanquen a casa i és un virus ridícul. Les pandèmies que poden venir són infinitament més fortes que aquesta. La situació d'una crisi climàtica no té res a veure amb el que està passant ara. És dantescament superior a aquesta situació. Doncs això poden ser els pòdroms i que serveixi perquè la gent entengui que si no canviem les coses, però de manera radical, perquè aquí ningú canvia de manera radical. Si mirem, si els pobles no inverteixen la proporció i per comptes de donar un 95% o un 90% a entreteniment i un 10% a sostenibilitat, en el millor dels casos, no inverteixen aquests termes, és que no arribarem enlloc. Això, parlant dels pobles, pot ser extrapolable a la Generalitat, pot ser extrapolable al govern d'Espanya, a la Unió Europea, és igual. És una emergència. Si no tenim... Si no ens gastem primer els diners en sostenibilitat, no quedaran diners per res més. No quedaran ni per sanitat, ni per educació, ni per la faràndula. Per què és difícil? Bé, doncs hi ha gent que s'ha dedicat a estudiar el tema, es diu psicologia política, el camp que se n'ocupa, i ens diuen que realment la informació a la massa de la gent no li serveix per canviar de comportament. Diuen, el món s'acaba, les temperatures pugen 3 graus. La gent li entra i li surt. Per què? Perquè evolutivament estem preparats per respondre al lleó que se'ns vol menjar ara i no el que passarà demà. Llavors, són molts milers d'anys d'evolució. Només fa 50 anys o 20 que tenim targetes de crèdit.
Només fa 100 anys que tenim electricitat i que anem en cotxe. Encara molt a les nostres ments som cavernícoles que estem patint perquè el lleó no se'ns mengi. I psicològicament podem afrontar els problemes a curt termini però no a llarg termini. I no entenem què suposa un canvi d'aquestes dimensions a llarg termini. És molt difícil projectar per nosaltres, per la ment humana en general. Com la percepció de perill. ¿Qué le preocupa a usted? ¿No? Pregunta de televisió. ¿Y a usted qué le preocupa más? Pues a mí el terrorismo. Pues me da mucho miedo el terrorismo. El menys probable que ens passi aquesta vida a tots és que ens peti una bomba i ens morim per un atac terrorista. Això és el menys probable. Però ja el perill real que tenim és que ens morim d'una malaltia coronària, que ens morim d'un accident de trànsit, que ens morim d'un càncer, però que ens morim de terrorisme no. I en aquest cas, el perill real és el canvi climàtic. En canvi, per exemple, ara el perill immediat és el coronavirus. També tenir en compte de la psicologia humana tot el que és el tema biaix cognitiu. Que n'hi ha un pilot, n'han descrit uns 150, que vol dir que l'objectivitat, la realitat i com nosaltres ho percebem és molt diferent. El que dèiem abans del lleó, que el lleó l'important és que se'l mengi avui. Demà ja veurem què hi ha. L'important per nosaltres és nosaltres i els nostres fills, els nets, els besnets, els rebesnets, són tan lluny que tant se me'n foten. Un altre biaix és que ens pensem que no va amb nosaltres i que algú més actuarà i que farà alguna cosa. I un tema molt clar també és que l'home, els humans, som animals de costums. Per què cremem petroli? Doncs perquè ahir en vam cremar, i abans d'ahir també. Per tant, en cremaré demà. És el que sabem fer, el que estem acostumats a fer. Cada dia ens llevem i tenim les mateixes rutines. Som animals de costum. I tot això, diuen els especialistes, que intervé en el fet perquè no ens perdem seriosament la problemàtica actual. Per què els nostres regidors, els nostres alcaldes, s'ho peten en faràndoles i esports al mig d'una crisi climàtica que ens deixarà tots amb un esclop i una espardenya o descalços. I aquí, això, veus, està dedicat a l'amiga de Gràcia, que li deia abans. És la festa major de Gràcia. És que pensava, ficaràs la patum per dir, però no, ficarem la festa major de Gràcia. Molt maca. Això és cultura? No sé si aquests colors i aquestes coses penjades que deuen valdre molt i aquestes flors, això és cultura. Segur que n'hi ha una part, segur que hi ha coses molt ben fetes, però cal una anàlisi profunda, saber si ens enriqueix com a societat o no i què aporta. I si aquests diners estan ben destinats o en una situació d'extrem risc es podrien destinar a una altra manera, a una altra cosa. Però optimisme ens diuen també els mateixos psicòlegs polítics i del comportament humà que no tot està perdut. Diuen que hi ha el Dunbar's Number, que diu que nosaltres, els humans, estem preparats per tenir relacions socials estables, fixes i productives amb unes 150 persones. O sigui que és molt bo que puguem treballar en grups petits de persones, fins a 150, uns 120, l'altre 180, no importa. I que aquest grup, si s'empodera i és d'aquest mateix grup d'on surten les idees, realment no és informació que et ve de fora, sinó és un coneixement creat pel mateix grup que té molta més transcendència. I al pertànyer al mateix grup, la comunitat ens arrossega. I si veiem que el nostre col·lega, no aquell ésser abstracte que surt per la tele, però si una part del nostre grup és vegetarià, recicla, va en bicicleta, el que vulgueu, fets pràctics, és molt més fàcil que això tingui un impacte en el nostre comportament que si no ens diuen que hem d'anar en bicicleta per la tele o per on sigui. També l'enfocament positiu. L'enfoc positiu de dir, el món s'acaba, tot se'n va a la merda, s'ha vist que això sovint no serveix, que ens deprimim i no actuem. Anem davant la tele i mengem un bol i cau. L'enfocament ha de ser positiu i ha de dir, pots fer alguna cosa. Cada dia, si treballem, si no anem en cotxe, podem demostrar, per exemple, que l'aire és una mica més net,
i veure com hi torna a haver dofins a Venècia, per exemple. Es diuen també els especialistes que cal estressar molt el missatge positiu que els canvis són possibles i que han de ser tangibles i han de ser locals. Que dius, clar, el món és molt gran, què puc fer jo si el sonat del Donald Trump es decideix a cremar petroli o a donar subvencions a la indústria del carbó? Doncs no ens ha de preocupar, ens hem de centrar què he de fer jo al meu poble, doncs ficar un carril bici. Doncs què he de fer al meu poble? Doncs que l'escola tingui menjar local i ecològic. Aquí és on tindrem impacte. És a dir, esforços i coses que repercuteixen directament a la societat. Perquè al final, amics meus, la política te la fas o te la fan. I què és la política? Doncs depèn. Hi ha moltes definicions al llarg de la història. La que impera avui en dia ja sabem quina és, que és l'art d'obtenir i mantenir el poder. De mantenir o obtenir el poder. Això sembla el pa de cada dia. Però, de fet, la política de veritat, la definició per la qual nosaltres estem aquí, és el procés de prendre decisions que afecten a grups d'humans. I si és aquest grup humà que pot prendre una decisió sobre el seu propi futur, és aquí on hem d'aspirar per transformar el que sabem que hem de transformar. I recordeu que fem política, sobretot als ajuntaments, cada vegada, cada dia que gastem diners, cada euro, cada dia que obeïm o desobeïm a una llei injusta, cada dia que ens relacionem, això és política, cada euro és política. De fet, és molt difícil no fer política. I això és el que començarà el proper dia. Us explicaré com està estructurat el projecte de Viar per un bon clima. I veieu que hi ha un número dalt amb molts zeros. Aquest número dalt amb molts zeros són els estels que s'estima que hi ha a l'univers. I més o menys diuen que és unes 10 vegades més gran que el nombre de grans de sorra que hi ha a tots els deserts i a totes les platges del món. I resulta que nosaltres vivim aquí, en un petit planeta que té vida. I recordem que la vida no passa a tot el planeta, passa en una capa molt estreta que es diu biosfera. I, mentrestant, el que fem, ens estem dedicant a espatllar aquesta vida, que és un fet raríssim a tot l'univers que passi. I la presentació, de moment, la deixarem aquí i el proper dia hi haurà la part més tècnica sobre projectes i actuacions que podem portar a terme al nostre municipi. Em veieu ara? Sí? Ja està? Doncs, si us sembla, la presentació del dia 1 arriba fins aquí. La meva senyora passa per darrere. Hola. I si voleu, comencem a obrir un torn de discussió o de paraules. Què feu? Us feu unmute vosaltres mateixos o ho faig jo? Podem fer, si et sembla bé tu, Josep, que vull dir, si algú vol obrir un debat o té alguna pregunta per fer-te, com que són poquets, vull dir que es desmutegi ell directament i faci la pregunta o llenci el debat. Molt bé. Apa, endavant. Ningú té res a dir, entenc. El món s'acaba, però s'acaba bé, no? Sí, no? Bé, no sé, el Josep durant tota la xerrada, els que l'ha pogut anar seguint tota, ha llançat diversos temes a debat, com per exemple el primer, de si la cultura és entreteniment, o sigui, si tota la cultura és entreteniment o si tot l'entreteniment és cultura. Vull dir, no sé si algú té algun dubte o vol obrir una mica de taula de debat aquí. Vull dir, encara tenim una estoneta de temps. Saludem el fill del Josep. Encara tindrem una mica de temps, llavors, si qualsevol cosa que li vulgueu demanar o de cara a la propera xerrada, si voleu demanar a veure de què anirà o el que sigui, no tingueu vergonya, que per això hi som. Hola, Jaume. Hola, Jaume.
Hola, col·lega, què tal? Com estàs? Molt Com bé. va aquest confinament? He anat treballant tot el dia. Sí, vull dir que poc. Bé, ja que dieu i parlem de coses, bueno, primer de tot, benvinguts a tots, bona tarda a tots. El que és divertit és veure això que deies tu dels gastos que hi ha en els ajuntaments. És flipant veure que en un ajuntament com el nostre, som de Borredà, veus que es gasta més de 30.000 euros en una festa major i que la veritat, el dia de la festa major, els 4 dies que dura la festa major, vides a la veritat, i no hi ha ningú del poble, tampoc. Del poble. Ja, som 400 i som els 400. No hi ha ningú més. I es posa el poble a petar de gent i dius, bueno, d'asfalt, de calés que es gasten, que a vegades és el que estem parlant. Es podien destinar per moltes coses que no pas entre els 4 dies que dura. És això. Sí. Doncs imagineu-vos, si feu números, mireu Borredà, 400 habitants, 30.000 euros per la festa major, més les altres festes que hi ha al llarg de l'any, són 50.000 euros. Feu números, extrapoleu les vostres ciutats, mireu quan toca per càpita i quedeu esgarrifats. Calculeu quan s'han gastat en 10 anys i veureu que tot el poble podria anar amb energia solar. I un cop va amb energia solar, per exemple, se'ls poden petar en festes majors, perquè estalviarien molts diners. Però es fa al revés. Llavors es gasten festes majors, normalment de baixa qualitat, perquè aquests poblets, clar, que s'ha de donar vida al músic local i el que toca l'acordion i el trio que canta, tothom s'ha de guanyar la vida i és una cosa que ha de durar i maca, però és que si no ho fem al revés, jo crec que al final no podem mantenir aquesta indústria lúdica d'entreteniment, perquè realment les coses aniran tan malament que no aniran diners per fer aquest tipus d'entreteniment. Jo penso que també és més fàcil vendre la cultura que no pas vendre el canvi climàtic, no? Bueno, al final, la festa major és una cosa que tu esperes cada any i que amb la part de la cultura t'és molt més fàcil vendre-la i que si no la fas bé l'Ajuntament acaba sortint repercutit en el fet de que tothom parla, saps, de l'any que hi ha hagut una bona festa major i l'any que hi ha hagut una mala festa major. En canvi, potser demana què s'ha fet pel canvi climàtic i ningú t'ho sabrà dir. Sí, segurament és veritat. Això suposo que fa referència a la psicologia humana, el que hem dit abans, que tenim molta importància als fets que passen ara, però no som capaços de veure la importància dels fets que estan passant en un contínuum o que com ens afectaran. És així. I com ho podem fer per canviar-ho? Perquè, esclar, si continuem, hi ha el curtterminisme dels alcaldes i els regidors que volen guanyar eleccions a vegades, però no té cap sentit guanyar una elecció per fer què? Només per guanyar-la, ja som allò, no? Guanyar-la per mantenir-se al poder, per fer el poder, o guanyar-les per transformar la societat. Si transformar la societat és fer festes majors perquè la gent digui que és una festa major molt xula, no sé si arribarem gaire lluny com a espècie. Què més? També podeu proposar solucions. Suposo que si esteu aquí és perquè us interessa també el tema de la sostenibilitat, de la crisi ambiental. És molt important que sigueu, que us poseu en política activa i que, a part del militantisme, que podeu realment decidir allà on us gasteu els diners, perquè política és decidir on gastes els diners, ja sigui en cultura o sigui en sostenibilitat. Jo vull dir una cosa sobre la sostenibilitat, bé, això, que és que no em sortia, home, que o sigui, des que hi ha hagut aquesta pandèmia, sí que, bueno, tot ha canviat, no? A Barcelona ja no hi ha tanta contaminació ni res, però la gent jo crec que no ho entén, vull dir, no ho sap, perquè per les notícies sí que ho diuen un cop i ja està,
perquè la gent, o sigui, si la gent mira TV3, doncs pot veure que ho diuen alguna vegada o una altra, però la gent que no mira TV3, jo no sé, jo no és que no miro les altres antenes, jo crec que no s'està parlant prou de què està passant a la Terra en si durant aquesta pandèmia i què passarà després d'aquesta pandèmia. Perquè, vull dir, tornarem a estar com abans. La gent tornarà a consumir com boja, la gent tornarà a viatjar amb cotxe, amb trens, amb els avions i tot, i tornarem a estar com abans. Ja ha passat a Xina i aquí tornarà a passar un altre cop. Vull dir, la gent jo crec que la gent no n'és conscient i tampoc molta gent no està educada en el món de l'ecologisme. I ja està, aquesta era la meva opinió. Sí, jo crec que és això que dius i el que passa que per fer-ho, per canviar el paradigma i que la gent s'adoni que tot depèn del medi ambient, nosaltres no som un ens separat del medi ambient, nosaltres en depenem i som part del medi ambient, que si ens el carreguem al final ens extingirem nosaltres perquè som part del mateix. Com fer-ho perquè això no passi? Doncs clar, hi ha gent que està atrapada amb les seves petites, a les nostres petites vides, les hipoteques, el cotxe, els nens al col·legi, el dia a dia, el lleó, no? És el lleó que estem intentant esquivar cada dia. I ens oblidem que està venint un tren que ens atropellarà a tots i que no quedarà ni la punta d'un. Llavors, a nivell local, la gent que tingui consciència ha d'anar treballant, hi ha cooperatives, hi ha moviments, sí, però es va massa lent. La magnitud de la tragèdia és tan gran que no sé fins a quin punt, com s'ha fet tradicionalment, es pot confiar en que el canvi, o sigui, per exemple, només mirem els drets humans, no? Les dones fa 100 anys no podien votar, ara poden votar. Els drets sexuals, doncs fa 20 o 30 anys estan molt pitjors que ara estan més normalitzats. Les coses van millorant, però l'emergència és tal que no sé fins a quin punt podem esperar que puguem reagir de manera adequada, evitant la catàstrofe, només esperant que la societat a poc educacionalment millori. Jo crec que d'alguna manera hi ha d'haver també un poder polític molt compromès i a nivell europeu o a l'estat espanyol o català. Llavors, per extensió, els altres dominis polítics que realment marqui molt dràsticament noves regles de joc, perquè això ha de canviar dràsticament. És tot el consumisme, és tot el tipus de societat d'oci que tenim, que es basa en consumir productes, que al final no es porta enlloc. No es porta enlloc, es porta a la destrucció. I ha de ser... No n'hi ha prou en agafar la bicicleta, no n'hi ha prou en reciclar. El problema és molt més profund. I si mires impactes ambientals de diferents tipus d'activitat humana, te n'adones que per molt que reciclem mai no arribarem on hem d'arribar i simplement retrasarem la catàstrofe imminent uns mesos, un any o dos, el que sigui. Fa falta un canvi molt gran, jo crec. Realment una revolució. Fa falta una revolució dràstica. És que és això, vull dir, la societat moltes vegades no és conscient de... O sigui, a vegades de res, perquè, per exemple, jo hi vaig sortir al carrer i em trobo un grup d'adolescents, tots junts, sense mascaretes, a anar a passar l'estona aquí al costat de l'institut. Ostres, s'està morint la gent, vull dir, la gent no és conscient que s'està morint gent ara i fan vida normal. És que a mi m'impacta molt veure pel carrer grups de persones passejant i jo, a veure, sisplau, que s'acaben d'emportar un avi de la residència. No sé, vull dir, la societat avui en dia no són conscients de moltes coses del que està passant. No són conscients del canvi climàtic, no són conscients de la pandèmia que estem patint. Vull dir, és que a mi em sobta molt veure gent amb grups passejant i llavors que surti per TV3 un programa que fan que a les residències no els hi arriben els testos, que s'estan morint els avis i o sigui, em xoca la realitat i és
com molt agobiant, no? Veure que tu estàs a casa a les 24 hores al dia perquè no pots sortir o surts 10 minuts a prendre l'aire, a fer la volta i llavors veus la gent que es passa el dia al carrer, que se'n va a veure els amics i tot i no sé, vull dir, la societat avui en dia no és molt conscient de moltes coses del que està passant en el planeta en general. Sí. No sé si ho hem sigut mai gaire, però... Què més? Fem l'última... Bon dia, família. La penúltima Bon intervenció. dia, Josep. Com estem? Sergi. Bon dia a tothom. Mira, per aquí. M'he connectat tard i he agafat a mitja connexió. De fet, tenia problemes per connectar-me. Res, no sé com ha començat, com ha anat l'inici, però no dic que som romans, ens hem acostumat a la festa i a la faràndula i això és molt difícil de canviar-ho. I sí que és veritat el que deia la companya, que als municipis fas una bona festa major i tens quasi tot l'any cobert. I bueno, el que passa que poder ens hauria d'importar menys el que diguin. Tinguem 4 anys per actuar i amb aquests 4 anys, tu del primer fins al quart tens per fotre-li canya en aquest aspecte. I mira, si al final no t'acaben votant perquè no fes festes i es pugui fer una altra cosa, doncs crec que els números acaben pagant, no? Ara aquí, pel tema de les festes i tot això, clar, nosaltres ens trobem, per exemple, a Ulldemolins, al Priorat, a Tarragona en si, no? Els pobles depenem molt de subvencions de catàleg, que són unes subvencions que dona la Diputació per fer festes. Clar, un any com enguany, que és un any que probablement moltes festes no es podran fer o s'hauran de fer, haurem de ser creatius, fora un bon any per destinar diners a tot el tema de sostenibilitat. El problema que hi veig és que, per exemple, a catàleg, evidentment, o te'ls gastes en festes o no te'ls gastes. I municipis com el nostre, per exemple, estàs molt limitat. Anem sense fer massa cosa, vas molt al límit de tot. Ja no tens massa marge. Que, evidentment, que hi ha un PAM, que hi ha un POS, que hi ha no sé què, i podríem destinar cap aquí. Però, bueno, estàs una mica lligat amb tot això, no? No sé. Sí, el problema és molt... Primer de tot, quan vam entrar, per exemple, això que deies ara dels 4 anys aquells que tens, quan vam entrar fa 4 anys, fa 5 anys, a l'Ajuntament de Vià, que vam entrar per 6 vots, la nostra llista, perquè per 6 vots l'altre grup no hagués tingut majoria, teníem molt clars que tot aquest any que nosaltres no guanyaríem les properes eleccions aquestes. Llavors només tenia 4 anys per fer el que realment creiem que era bo. Tenia assumidíssim. L'altre grup eren més del poble, més populars, més festes majors, més aquest tipus de coses que la gent tradicional del poble ho veu més pròxim. Tenia superclar. El que passa que en 4 anys vam reduir el CO2, les emissions públiques del poble, a un 90%. Saps què vull dir? Això dic, doncs ja està bé. Saps què vull dir? És igual. Som a l'Ajuntament, som a l'oposició, continuem batallant pel que nosaltres creiem i podem tenir influència a altres nivells, a altres pobles. Doncs hi ha moltes maneres de poder ajudar i tenir una influència, no cal que estiguis al comandament. Llavors no es pot hipotecar mai intentar estar en una situació de poder, entre cometes, més és en ridícul, perquè estar de poder en un ajuntament és ben bé, aviam, m'entens, és un poble petit. Això, per molt que m'ho li agradi ser alcalde i sortir pels Reis a fer el discurs i allò et pugi l'adrenalina perquè tothom t'escolta fent el discurs de Reis, m'entens? Anar fent. Llavors, l'únic que té valor és intentar fer el que creus que és just i bo per tothom. I és el que vam fer. I això és veritat, doncs la inèrcia aquesta dels catàlegs i les limitacions ja ve de lluny. A les subvencions que es donen, si mireu els pressupostos de la Generalitat, en què es volen gastar els calés, en fer carreteres, etc. Fins i tot els pressupostos, quan són socials, és que pensem molt bé, es pugen els pressupostos socials, fins i tot en sanitat, en educació, amb persones amb problemes de dependència, que està molt bé, però és que si no prioritzem la sostenibilitat, l'estalvi econòmic i energètic, és que no quedarà un duro d'aquí 4 dies per fer tot l'altre que és important, que és gastar-se els diners amb les persones. No quedarà un duro. Ja portem molts anys invertint l'ordre. Primer és estalviar i reduir per després poder invertir en el que no té retorn econòmic. Però ho fem al revés i el curtterminisme electoral i les dinàmiques que estan establertes són difícils de canviar. Per això jo crec que fa falta alguna cosa poc diferent que una revolució.
per canviar això, perquè amb la càmera lenta com estem fent ara és que això peta, això ja està petant, no s'aguantarà per enlloc. Jo, de cara a tu també i de cara a tots, proposo, els ajuntaments moltes vegades el que també ens falta és molt, estem molts de nosaltres estem a l'Ajuntament perquè probablement tampoc no hi ha massa gent més per entrar i estem allí per convicció, perquè tenim ganes, perquè tenim ganes de canviar les coses, però moltes vegades ens falta la mà d'un tècnic, que evidentment el pots aconseguir a qualsevol lloc, però és que moltes vegades al moment de tenir d'actuar i de fer una cosa te falta aquest coneixement. I et falta, moltes vegades comences, estàs fent-te la pregunta 10.000 vegades i estàs tocant un tema i l'estàs generant durant molt temps, que al final t'acaba cansant i crec que hauríem de ser molt més pràctics i resolutius i hauríem d'anar molt més a dir, on ha funcionat aquestes coses, no? Pues a tal lloc, pues vinga, anem a mirar el que funciona o el que no funciona. I després saber tindre a mà tècnics que ens diguin, mira, aquest és el camí a seguir, no? Perquè moltes vegades a l'hora de fer projectes i tot això, sí que és veritat que jo veig que amb el poc temps que fa que estem dintre, moltes vegades ens falta d'aquesta mica d'ajuda. Fem l'última pregunta i ho deixem aquí fins al proper dia, o l'últim comentari. Ja fa una hora que estem enxufats. I si no hi ha cap més no passa res, Però si algú té alguna cosa que vol comentar, endavant. Hola, se m'escolta? Hola. Vale, soc l'Oriol i soc del municipi de l'Anoia, de Capellades, vale? I ara, com deies, que des de l'Ajuntament quan s'inverteix en medi ambient i en festes, ho he estat mirant i en medi ambient aquest any, el pressupost d'aquest any s'han invertit 1.200 euros i en festes 83.000. Que és un poble de 5.000 habitants, però jo ho trobo molt. I ho he comparat amb el de l'any passat i en medi ambient s'han baixat 1.000 euros i el de festes s'han augmentat 2.000 euros més. I això, festes, i encara trobo que es gasta poc el teu poble en festes perquè entre festes major i totes les altres festes de l'any un poble de 5.000 habitants normalment es gasta més del que tu dius. Vull dir que encara se'n gasta un poc, però tot i així, si sumes els 80.000 euros més el que es gasten en altres activitats esportives, que fer esport està molt bé, però amb pavellons, manteniments, futbol, etc. I compares, perquè això creixerà aquesta partida, i compares amb la partida de medi ambient, encara la diferència, si ara és aquest 2% o aquest 3%, comparat amb el 97%, encara serà menys, serà un 1% versus un 99%. I aquest exemple que has posat és magnífic i és el que realment passa a tot Catalunya, a tots els pobles. I no us esgarrifa o només m'esgarrifa a mi això? Que no passa això. Hòstia, què està passant? Com pot ser? I ara que has dit de les instal·lacions municipals esportives, he mirat entre la piscina, el poliesportiu i el camp de futbol, més el que s'inverteix en la fomentació de l'esport, són com 200.000 euros amb aquestes quatre. Saps? I varia molt més el que tu dius la diferència. 200.000 euros, però has de considerar també la inversió de quan es va fer el pavelló, que va costar 1.000.000 d'euros, i la piscina que va costar $500.000, etc. Està molt bé nedar, però sense anar a la piscina també viuríem. Que està molt bé jugar a futbol, però jugant a futbol al carrer també viuríem. Però el que no viurem és si realment no podem assolir un estalvi econòmic i viure d'una manera amb impacte ecològic, ambiental, tan baix com sigui possible, o fins i tot ja parlem de crear sinergies humanes amb el medi ambient, és que això és totalment inviable que es pugui aguantar res, 5 anys més. I la gent, vosaltres, la vostra generació, quan això realment peti i tinguem problemes
que ja els tindrem ara amb aquesta crisi del Covid, però quan tinguem problemes de veritat, que tinguem aturs de 30-40%, quan l'Estat, quan la Generalitat no ingressi diners, quan realment no hi hagi mitjans i tornem... O sigui, el que estem vivint a Occident avui en dia és un miratge. Nosaltres, els que estem aquí en aquest xat, som del 10% de les persones més riques del món. Encara que us sembli que no. Som d'aquest 10%. Perquè la resta del món és un gran femer. El món en general, Europa, Occident, viu de l'explotació de recursos naturals dels pobres i dels seus mercats. I això ho ha fet sempre. I el nostre miratge, el nostre paradigma, la nostra organització s'aguanta, els nostres economistes, les lleis, les nostres inversions i les nostres palles econòmiques mentals s'aguanten dins d'un microsistema, un microcosmos, un paradigma que només ha sigut vàlid durant 20 o 50 anys i només a Occident, i dins d'Occident només per la meitat de la gent. És ridícul. I aquesta bombolla, aquest sistema, evidentment, petarà. I quan peti, les vostres generacions miraran darrere i diran, a veure, capellades, des de l'any 90 fins l'any 2020, 30 anys, quanta pasta es va dedicar a entreteniment, al camp de futbol, al pavelló, les factures de la llum d'aquestes instal·lacions, el manteniment, el personal, les festes majors, les altres festes i festetes, coses que no són essencials per la vida humana, que està molt bé que les fem, com he dit abans, però que no són essencials. I us sortiran, jo què sé, 50 milions d'euros. Saps què vull dir? O sortiran 100 milions d'euros. I amb 100 milions d'euros, si només amb un d'aquests, amb 1 milió d'euros, pots fotre un camp de plaques solars que et doni energia solar per tot capellades. I no han tingut collons de fer-ho. La gent, quan analitzi tot com hem arribat fins aquí, quedarà esgarrifada. La vostra generació és que no s'ho creurà. I només es farà aquest anàlisi profund quan les coses vagin realment malament. I perilla molt que vagin realment malament. Però malament vol dir malament de veritat. Vull dir, com te'n vas, tu agafes l'avió o quan es podia viatjar, t'anaves a qualsevol país de Centroamèrica o africà i veus el que és dura la vida, que la gent es mor als 60 anys, que es mor als 50 anys de mitjana, que depèn quina malaltia tens et fots i que et paguen una merda per treballar moltes hores. I aquí tornarem a... Les passarem. Ja veurem què passarà. Ja ho veurem. Prou, estem tots deprimits. Jo que he dit que s'ha d'acabar amb un tema positiu, jo no ho sé fer. Però segur, ara hauria de dir, però segur que el jovent com vosaltres, si us hi fiqueu forts, segur que podeu capgirar això. Però bé, he de fer una revolució, he de començar a tallar caps o fer alguna cosa, no sé d'aquí, però s'ha de fer algun tipus de revolució en sèrio perquè això, de mica en mica, i convencent a la gent això, sembla que anirem massa a poc per tenir un impacte efectiu ambiental. Propera sessió, Mònica, si et sembla, ho deixem aquí. Propera sessió, quan tu diguis, ficarem exemples pràctics. El dilluns que ve, a la mateixa hora, 3:45, podem presentar el pla de Vià, el que has presentat abans durant la presentació. Per començar a parlar una mica més en matèria, us farem arribar la informació i el link, o sigui, de la mateixa manera que us ha arribat ara, us tornarà a arribar la setmana que ve. Si no, sempre teniu les xarxes socials de Jovent Republicà, tant del Berguedà, el Moianès com el Cardener, que som els que hem fet aquest cercle de xerrades per estar a l'aguait de les diferents xerrades. Canviant de tema, el dijous tenim una altra formació que és de centres de menors i menes, la seva situació durant la Covid, també impulsada per Berguedà, Moianès i Cardener, que si us interessa, no és el tema de sostenibilitat, no la farà el Josep, la farà un altre ponent, però també està interessant. Però si només voleu el Josep, ens veiem dilluns que ve a la mateixa hora. I si us sembla tots bé, moltes gràcies a tots per haver vingut, per haver assistit. Hem sigut uns 15-16. Pareix que ara cap al final s'ha desconnectat gent. Moltes gràcies a tots per haver-hi sigut. I res, per part meva ja està. Si el Josep vol afegir alguna cosa més, aquí ens despediríem. Gràcies pel vostre temps, un plaer conèixer-vos. Vagi bé. Adéu, moltes gràcies. Adéu, merci. Salut.